L'handbol Banyoles va estrenar el seu caseller de punts a la primera estatal. Els banyolins van poder celebrar aquest dissabte el seu primer triomf a la categoria després de superar el Sant Esteve Sesrovires per 27-24 en un partit on van anar de menys a més. 5 derrotes seguides després d'un tram de calendari complicat mantenien el conjunt de Sergi Beguer al fons de la classificació juntament amb el Sant Vicenç. No podien esperar més els blaus, doncs, a sumar els primers punts de la temporada, si no volien perdre una distància amb la resta d'equips que fos massa difícil de recuperar. I la visita del Sant Esteve Sesrovires era una molt bona oportunitat. Els del Baix Llobregat només havien sumat 2 punts en 5 jornades i a fora encara no havien puntuat. No obstant això, l'inici del partit dels locals no va ser l'esperat i el Sant Esteve Sesrovires va ser el dominador del primer tram. Tant és així que al minut 13 l'electrònic assenyalava un clar 3-8 pels visitants. Afortunadament per als seus interessos, l'handbol Banyoles es va refer i va protagonitzar una gran reacció que li va permetre anar aixugant el desavantatge fins a arribar al temps de descans amb empat a 13 al marcador. La segona meitat va començar molt diferent que la primera, amb el local Roger Millà inspirat, marcant els 5 primers gols del seu equip. En 7 minuts, els del Pla de l'Estany van aconseguir un parcial de 6-1 amb el que obrien forat i se situaven 19-14. A partir d'aquí, els barcelonins ho van provar tot i van ser capaços de posar-se a només 3 gols, però els de Sergi Beguer no estaven disposats a deixar escapar 2 punts molt valuosos en la lluita per la permanència. Van arribar els darrers 10 minuts amb una renda de 6 gols, 25-19, que els va permetre afrontar amb més tranquil·litat l'últim tram de partit. Adrianenc i Sant Quirze dominen amb mà de ferro la classificació, ja que han guanyat els 6 partits disputats i tenen 12 punts. Tercer és l'Oar Gràcia Sabadell amb 10. El Banyoles suma els seus 2 primers punts i abandona la cua de la classificació, situant-se tercer per la cua. A la propera jornada, els banyolins repetiran a casa, rebent l'Oar Gràcia aquest proper dissabte a 6:45 de la tarda.